Celebrities, aficionats del Villarreal. Hola a tots, som mossèn Guillermo, com sabeu m'he jubilat i també sabeu que jo tenia les claus de l'ermita. Entonces lo que he fet és anar a Cachabrera a fer una còpia i les estic portant hacia el club. Calla. Quan necessiten pujar a resar, pues que vagin, tota ajuda és poca. Ah, molt bé. Parlant de misses, mos deixen el miso. Hola, més que el miso, jo sóc el misset. El miso, mon pare. El futbol m'encanta, és menut, com els postres. Què volíeu? Que parle de postres i del Villarreal? Pues li està posant un parell de pilotes ben grans, com les de Flare. Ara mos dicen el senyor alcalde. Com heu pogut observar a la televisió, he estat més pendent últimament dels bous que del futbol, ja que allí sí que es pot assistir. Però estic ansiós de poder tornar al camp, a la zona VIP, per supost. Moltes gràcies a totes les celebritats que han participat en el programa i una notícia per a tancar, i és que per el conflicte armat en Azerbaiyán no jugarem en Karabakh, que estava a 5.000 quilòmetres, i jugarem en Caravaca de la Cruz, a 300 quilòmetres en Múrcia Bonica. Endavant Villarreal.